Com es diu el teu mico? Abu. M'encanta el teu mico. És molt carinyós. I d'on dius que ve l'Abu? Crec que això em pertany. Passin un bon dia. Oh, merda. Què li has pres? Bon mico. Més val que paris, Aladín. No vull res del que has robat. Oh, si us plau, jo no he robat res. És una joia de la família que... Mira, et donaré una bossa, res més. Tots dos sabem que val com a mínim 3 bosses. Té, una bossa, i vés-te'n. Oh, sisplau, unes sangonetes per aquest vell. Agafa-ho, Abu. Hola. Teniu gana? Apa, agafeu aquest pa. Ei! Ei, que m'han robat el pa! Robar? No veig com podria. Pagueu-li, dic a seguretat. Com? No tinc diners! Deixi'm anar! Ei, calma, calma. Camil, deixa la paradeta, un minut! I aquesta, li roba el pa! Els nens estaven famèlics! Jo només... Deixa'm un minut, sisplau. Tu, millor que mantinguis el teu nas de rata fora de tot això! Eh? Tens diners? No! Molt bé, confia en mi. Ja està? Ei! Això és el que vols, no? Sí, gràcies! Apa, té una poma, per les molèsties. Molt bé. Aquest era el meu! No me'n vaig sense el meu braçalet! Vols dir aquest braçalet d'aquí? Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Nai, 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 nai. Estem en problemes? Només si t'enxampen. Ves pel carreró. El mico coneix el camí. Ves amb ella. Estaràs bé. Que busques això, Jamal? Vine a buscar-ho!